Ahí, compañía de Rafa. Això sí que esperat, no cregueu que està preparat, eh? Això és el directe. I com ne veig algun altre de cas que forma part del grup, puja a dalt en seguida, eh? Perquè així estem disposats a que pugen les dones de vosaltres. La meva no, és dels altres. Vale, Eurica, a por ellos. S'alcen i reguen el seu jardí. Jo també regue el meu hortet, faves i besos, faves i besos. Jo també regue el meu hortet, faves i besos i rabenet. Ai, rabenet, com t'has quedat sense fulletes i el cap. Quan és de nit, resen plegàries, resen plegàries. Totes les monges quan és de nit, resen plegàries en el seu llit. Totes hi dormen ben sol, Carmel, qui fa pastissos, qui fa pastissos. Totes hi dormen ben sol, Carmel, qui fa pastissos amb sucre i mel. Ai, Sant Damià, que bons que estan els polvorons el dia de Nadal. Ai, Sant Damià, que bons que estan els polvorons el dia de Nadal. Totes les conxes van d'excursió, se'n van a Lourdes, se'n van a Lourdes. Van d'excursió, se'n van a Lourdes a prendre el sol. Laura. Bueno, l'abuelo mocho. Esta cançó té una miqueta d'història. Esta cançó és un home que li estic molt agraït, la veritat, perquè la meva filla està així, és tan alta com jo, però quan era ja xiconina, per motius del treball, me feia el gran favor deixar-me la teva sua dona, dur-se-les a casa, i mentre nosaltres estàvem treballant, la meva dona i jo, ella, en la casa d'estos homes. Aquest home tenia molt de trellat, la veritat, però li agradava molt veure. Tal punt que, i la veritat és que, després que s'emborratxava, anava cap a casa més recte que un fil, que tenia el suficient coneixement de quan ja tenia el tonell ple, rodar i moure. Jo, en agraïment a ell, com el que diu, li vaig a fer una cançoneta. I va veure si és de veres. Dic, ara, jo, antes de gravar-la, jo li presentaré la lletra i si està d'acord, bé, i si no, doncs m'ho diu i la canviaré. Una lletra que en 4 o 5 estrofes resumeix la vida d'aquest home. I la titulen El abuelo mocho.
Oh,